Apa, ja estem tots equipats, estem a punt d'iniciar aquest partit, podríem dir que sense sang ni fetge, o hi haurà sang i fetge avui? No, home, hi haurà joc net, entre d'altres coses, perquè el partit de la Copa del Rei ja queda una mica lluny, malgrat que encara se'n parla. Però encara hi ha coses per comentar. Home, clar, tu imagina't, la gent el divendres deia com vindrà Mario Cifuentes un dia que vindrà content, perquè el Madrid, malgrat l'empat, semblava que havia guanyat. Perdona, jo vaig comentar-ho el dia del partit. La frase del partit és la de Butragueño, un cop acabat. Butragueño, 2 punts. Hoy el madridismo se va contento a casa. Ara en parlarem. Ui, quines cares que veiem per aquí, però abans hem de fer la presentació amb aquesta musiqueta que ja l'hem posat i tenim qui parlava ara, era en Pito Abril, periodista, director de la porteria a Barcelona Televisió. Bon dia. Bon dia, Alfred. Tenim l'Eduard Cabré, narrador de l'Espanyol a la xarxa. Bon dia. Bon dia. Tenim una coseta per tu. Fantàstic. Mario Cifuentes, portaveu Penyes Madridistes a Catalunya. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Ara ens deia, micròfon tancat, que ell a casa seva, el seu germà i qui més? La meva germana. I la teva germana són del Barça. Molt culers. Molt culers. Sí, sí. I ell és del Madrid, no? És del Madrid. Del Real Madrid. Del Madrid es cualquiera. Del Real Madrid, unos cuantos. Molt bé. I l'Oriol Clavell, periodista i soci del Barça. Escolta'm, fem entrega de... Sí, clar que sí, va haver-hi la Copa del Rei, va haver-hi una porra. Que, de fet, hauríem d'escoltar... Recordem què va passar amb la porra? A veure, recordem-ho. Va, Tito, mulles primer o què? Un 0-3. 0-3. 1-0. 1-1. Carai. 1-1. Jo, 1-1. 1-6. 1-6. Molt bé. L'1 el van cestar. En fi, jo soc bastant dolent fent pronòstics, aquest 0-3, però l'Oriol em supera amb escreix, I tant que sí. Però qui la va encertar? Home, l'Eduard. Eduard Cabré. Per tant, El que no se jugaba nada. Dos equips l'equip que estan d'aquest bastant programa, igualats. ara, senyors i senyores, els estem fent entrega del diploma. Pots llegir? Bravo. Sí, que ho llegeixi, meu altre. Bravo! Bravo! Pel guanyador de la porra, Eduard Cabré, Isobara d'or. L'Isobara d'or, Moltes gràcies, molt agraït. Doncs Molt això és agraït. per tu, amb tot el carinyo de tot l'equip, com a guanyador de la porra. I ara passada, deixa'm felicitar l'Espanyol, que aquest cap de setmana ha retallat punts al Barça i al Madrid i ja és un ferm candidat per lluitar, com a mínim, per la Champions, no? No ens marcarem un objectiu encara tan ambiciós, però de moment ens allunyem de la zona de descens una miqueta més i aquesta setmana no tothom comença el dilluns celebrant una victòria del seu equip. Aquesta setmana més que mai. De fet, l'únic que celebra victòria... Aquesta taula, sí. Escolta'm una cosa, És l'Eduard. Oriol, hem de felicitar també a Cristiano Ronaldo per un dels gols més macos d'aquesta lliga. Això sí, en pròpia porteria, però... No sé si el Marca l'ha comptabilitzat com a gols, perquè ho compta tot el que marca i el que no. Home, a mi el tuit que em va fer més gràcia després del gran gol de Cristiano, grandioso gol, es Cristiano ya ha marcado a todos los equipos de la liga. No, es que además es verídico, Ja no li queda ¿no? cap equip per marcar. No, En y aquest además... cas, perquè va marcar el seu propi equip, clar, i li faltava el Real Madrid, no?, per marcar. Gràcies, Eduard. Y en una explicarlo. liga de récords que casi todos se los ha llevado, se los lleva Messi y el Fútbol Club Barcelona, nosotros no hemos querido ser menos, ¿no? Y hemos batido un récord de que nos gane un equipo sin tirar a puerta. O sea, cosa que eso no es nada fácil, ¿eh? Ni una sola vez tiró a puerta. Fixa't El tu. Granada y nos ganó. Sí, el Madrid... Buen récord, ¿eh? El Madrid va tirar a porta una o Dos, ninguna. dos, en este sentido. Sí, Bien. sí. Sí, exacto. I el primer xut del Madrid a porta, 1.60. Sí. Una hora va trigar el Madrid per al... Sí, o sea, Tirar a porta. Contentos El que estamos. segueix tirant és dards envenenats, és Mourinho. No sé si a Mario Cifuentes ens pot dir a qui anava adreçat aquest dart. Bueno, indudablemente... Escoltem-el, perquè va acabar el partit força més calent que algun jugador del camp, que segons ell no va ni escalfar. Hay otros que no sé por qué estaban cansados, porque el miércoles han estado o en banquillo o en la grada. Sí, no, vamos a ver, tú ves el partido de Coentrao, ves el partido de Di María, ves el partido de Benzema, ves el partido que hace Higuaín, ves el partido que hace Sergio Ramos, ves el partido que hace Modric, y por lo tanto es un poco lo que os vengo diciendo de hace mucho tiempo. La plantilla no está con el entrenador e indudablemente lo está pagando. Esta plantilla se autogestiona en teoría, según algunos periodistas, bueno, juega lo que quiere jugar. Posiblemente el partido del Manchester veremos otra actitud y otra manera de actuar de los jugadores, y el partido de semifinales contra el Barcelona, pues bueno, también veremos otra actitud. La Liga indudablemente la da
totalmente por perdida, pero no por perdida el día del Granada, o sea, ya la han dejado y bueno, y se han metido en unas arenas movedizas que posiblemente, si las cosas vienen mal dadas, a lo mejor en el mes de febrero se les va a hacer la liga a los seguidores muy larga, pero posiblemente a los jugadores, si el Real Madrid está fuera de la Champions y si el Real Madrid está fuera de la Copa del Rey, lo que les espera puede ser terrorífico. A mi, també, si em permets, aquesta és la lectura benèvola, perquè sempre és millor que et diguin que actues amb mala fe que no que ets un incompetent, no? O sigui, el que fa més mal és que et diguin ets un incompetent. En canvi, si et diuen no, és que estàs actuant amb mala fe, diu, home, no t'agrada, però mira, prefereixo això que no pas que em diguin que no serveixo. I jo dic que aquesta és la lectura benèvola perquè jo crec que hi ha un problema d'incompetència, Mario, hi ha un problema d'incompetència en els jugadors del Madrid. És a dir, no es pot atribuir al cansament que no donguessin 3 passes seguits, i no es pot atribuir al cansament quan, ho hem vist ja més d'una vegada, un equip està en carrera ordenadet, surt al contracop, fa la seva feina i el Madrid es veu impotent i incapaç d'arribar a porteria. I això li va passar al Madrid amb el Granada, amb Osasuna, amb l'Espanyol al Bernabéu, en fi, amb el Sevilla fins i tot, equips que estan a darrere ordenats i davant d'aquesta estratègia o d'aquesta tàctica, el Madrid es veu incapaç per aconseguir, per sumar com a mínim un puntet. Però el que trobo molt greu és que en Mario Cifuentes admeti que són els jugadors que no volen jugar, no volen anar a la Lliga, però és que lo difícil i complicat que és anar canviant el xip, ara Copa del Rei, ara Champions, d'acord que ho vau fer un any, l'any de Mijatovic, que el Madrid es va despenjar de la Lliga, que va guanyar la Champions. Però el més habitual és si et deixes anar a tot arreu. No mantens la tensió competitiva a l'hora d'anar a la Champions i a Copa del Rei. Llavors, per què no reacciona el Madrid? Y además constantemente el entrenador haciéndote los reproches, ¿no? Porque además reproches que lo vemos todo, ¿no? O sea, ¿cómo puede ser que Di María no encare en ningún momento del partido un 1 contra 1? Un jugador, oye, que desestabiliza, un jugador que te da en la banda, o sea, te da posibilidades, nada. Jugadores como Modric que para darte 3 pases... Pero lo harán contra el Manchester, lo podrán hacer. Lo hará, bueno, indudablemente sabes que la repercusión que puede tener la imagen que den los jugadores puede ser terrorífica, ¿me entiendes? En este caso, lo mismo que el día del Barcelona. Por eso Mario, el Madrid contra el Barça jugarà bé i contra el Manchester jugarà bé. Per què? Perquè el Manchester no és el Granada, no és l'Osasuna, no és, amb tots els respectes, no és l'Espanyol, perquè és un equip que vol jugar a futbol, que juga obert, que ataca, i per tant... Repito, es que el Granada no hizo nada que dijéramos que estaba encerrado o sufrió un agobio. No, es que veía jugadores del Real Madrid andando, es que no se desmarcaban. Y claro, era un auténtico desespero. Y lo que tú decías, el pase, es que no dio ni un solo pase en profundidad que fuera bueno. Però aquí es veuen les carències d'aquests jugadors. Aquí es veuen les carències de jugadors com Xabi Alonso, com Modric, com Higuaín, com Cristiano Ronaldo. Es veuen les carències... Hombre, Cristiano Ronaldo, carències si tot el mundo tuviera... Es veuen aquestes... No. Jo dic que quan es troba un equip que està en carrera, es veuen aquestes carències. Cosa que, perdona, en el Barça li passa 9 de cada 10 rivals. 9 de cada 10 rivals juguen així. I el Barça treu els partits. Per què? Home, doncs perquè té jugadors com Xavi, com Messi, com Iniesta, com Busquets, i aquesta és la diferència. Per això jo em nego d'una vegada que diguin que el Madrid és el segon millor equip del món. No és veritat. O sigui, un equip que no vol la pilota, que no sap jugar la pilota, no pot ser el segon millor equip del món. A mi que em diguis que té un contraatac fenomenal, sí, però el millor equip del món, però el segon millor equip del món, no. Pito, hay una cosa está muy clara. Vosotros ahora vivís en ese mundo de ese fútbol fantástico y agradable que es el del Fútbol Club Barcelona y no entendéis que hay otra manera de jugar a fútbol. Una otra manera de jugar a fútbol, Mario, a fútbol que os ganó, os ha ganado. Mario, sí, és igual. Però sí, mira, és el que diu sempre el Charlie. El Barça pot guanyar o perdre, però sempre juga bé. Pot guanyar o perdre, i ens podeu guanyar, i ens podeu eliminar. Però, a veure, a futbol es juga amb una cosa rodona que es diu pilota. El Barça, saps quina és la diferència? Que el Barça vol la pilota, el Barça estima la pilota. El Madrid no, vol la pilota, per tant, és impossible jugar bé a futbol si no vols la pilota. No es tan radical, Pito. No es tan radical. Y luego, del mejor segundo equipo, indudablemente creemos, y a día de hoy, yo a pesar de todo sigo creyendo, que es el único equipo
de lo que veo que es capaz de poder ganarle al Barcelona. Y coincido con Eduard, que lo dijo la semana pasada, que el Real Madrid, cuando hablábamos de la eliminatoria, que era posiblemente el único equipo que podia fer-le frente a este futbol. Sí, però No sé si per D'esta qualitat, manera, no sé si per qualitat o perquè està dissenyat, Sí. pensat en el Barça. És a dir, aquest Madrid s'ha anat fent pensant en el Barça, en com contrarrestar el Barça, fins i tot la tria d'entrenador Sí, sí, sí. de José Sí, sí, Mourinho sí. per part del Real Madrid és neutralitzar el Barça. Sí, Per tant, sí. si algun equip li pot fer mal al Barça és Chupando el Real rueda, Madrid. sí, Ara bé, chupando rueda. pensar que el Real Madrid és el segon millor equip del planeta a hores d'ara, jo tinc els meus dubtes, estic més amb el Pitu. No, I jo crec no que hi he ha dicho- d'altres equips que fan millor futbol. Perdona, i l'excusa, o no excusa, el fet de que estiguessin realment cansats del partit que havien fet, tant un com els altres, se'ls va dir. No, home, a veure... Quan fas un retret públic, com va fer Mourinho, al final un director d'un equip, quan fa un retret públic, al final el que està reconeixent és que s'ha equivocat ell, és la seva incompetència. Però si tu ets el director d'un grup i no ets capaç que el teu grup et rendeixi al nivell òptim que té per qualitat, l'error és teu. Tu ja pots fer el retret que vulguis, però estàs reconeixent que l'error és teu. Sí, pero si tú tienes a un jugador que tiene delante la portería y te tira el balón fuera, tienes un jugador que para darte un centro, en vez de dártelo bien, te da Però 7 tu has manos, d'estimular cuando llega aquest un momento futbolista que durant la setmana perquè aquesta bola vagi dins. Tu has de fer aquesta feina. No has de deixar que l'equip se't deixi anar a Los Cármenes, on sigui, als camps de Déu. No ho has de permetre, com a entrenador. al cuarto de hora tú le preguntas a cualquier aficionado del Real Madrid que estaba viendo al equipo y te decía, además se ve, de la misma manera, por decirlo de alguna manera, que sigo sin entender el tema Casillas. A banda d'això, el Vasco Aguirre, l'altre dia, Hòstia. en el partit de l'Espanyol, la primera part li dona l'oportunitat a l'italià Longo, aquest nano que és de l'Inter, 19 anys, molt jovenet, i que ha reclamat tenir continuïtat o tenir minuts. Aguirre decideix donar-li la titularitat. Fa una mala primera part en contrast amb la resta de companys. Al descans ja no surt a la segona part. Aguirre no ho perdona, sap que la tensió competitiva és prioritària i que si un jugador no et dona rendiment i tens 3 canvis, fes-lo el més aviat possible. El nano que li dona 45 minuts és matar-lo. Potser és matar-lo, Jo crec que però a la Mourinho segona l'altre part dia... surt un altre. L'altre dia hagués fet 10 canvis, Mourinho. Sí, Sí, però, sí. però com a mínim, si en fas No, 3 i molt aviat, sí. espantes el jugador i li dius al tanto. Sí, si tens una lesió al minut 70, Dos, has begut oli. te'n guardes un, però en fas 2, No. assenyales gent. A veure, el que preguntava l'Alfred, si estaven cansats. Home, a veure, un Barça-Madrid comporta un desgast per part dels dos equips, un desgast físic, però sobretot psicològic. Jo crec que hi ha un cansament psicològic perquè són partits amb molta tensió ambiental. I que duren un parell d'hores més del que és el futbol, perquè després continuen al pàrquing, no? Duren una setmana. I continuen al pàrquing. Això saps que és mentida. Saps que és mentida. Es mentira. Es mentira porque, claro, hablamos del Mesías. Y claro, el Mesías nunca hace nada mal, ¿no? No, però sí que estic d'acord No. que la tensió psicològica és com jugar Perdona, 3 partits seguits. tráeme una prueba. Bueno, Tráeme una prueba. No, o sea, pero- perdona, quan Pitu, la de Mourinho sí. al pàrquing d'aquí Sí. del Camp Nou, La prueba era una esperar foto, l'àrbitre, ¿eh? era una Era foto. una es foto, veia. pero no lo que bueno, hablo. pues tráeme una foto. No, pero, tráeme pero algo. vamos a ver una cosa. Tráeme algo. O sea, de la misma manera que se da la credibilidad al mundo deportivo de una fotografía del entrenador del Que Real estaba Madrid manipulada, apoyado, que estaba no, trucada te digo, la foto. apoyado en el coche y luego se pusieron en boca de Mourinho lo que le dijo al árbitro, nadie lo ha visto, no se ha visto grabado, no, le dijo esto, nadie lo ha visto, Expliquem a la gent, pero se le ha dado la credibilidad. A què s'estan referint en Pitu i en Mario? Suposo que el fet que Messi diuen que una hora i mitja després d'haver acabat el partit i ja en fred, va anar a veure amb un jugador del Real Madrid i el va increpar. Concretament Arbeloa. Exacte. Sí. Una hora i mitja després del partit dit en boca de Callejón. Bueno. Que això encara és més greu, perquè una hora i mitja després del partit Que feia no dos hi era quarts d'hora que ja havia Messi, marxat Mira, Callejón. no hi era. Es Això per començar. Mario, que- Callejón dice que él ve lo que le dice Una hora y media, pero pronuncia lo la que le- palabra una hora y media Dice lo que ve, lo que le dice a Caranca, no lo que le dice a Arbeloa. Me corrijo aquí. Sí, el Le muñeco, dice- ¿no? Exacto, lo del muñeco. Dice lo de Pero que- sobre que lo dijo el otro no. opina. Pero sobre lo otro Sí. opina. O sea, sense saber-ho, Callejón... Perdó, m'acaben d'informar de que l'autocar se'n va anar 45 minuts 45 més minuts, tard sí. després del partit, per tant, Sí. no és possible que això una hora i d'entrada, mitja... Això una. Segona, a veure, la gran acció criminal de Messi va ser trobar-se, perquè jo crec que no l'estava esperant, trobar-se Arbeloa en el pàrquing i dir-li 4 cosetes i dir-li nos vemos en Barcelona. Aquesta va ser la gran acció criminal de Messi. Això és el que... I després, Qué morro. i Callejón, a veure,
Jo crec que d'entrada un jugador es digui Callejón, es digui Iniesta, es digui Messi, es digui Arbeloa, es digui Alonso, és a dir, tot el que passa en el terreny de joc, i quan dic terreny de joc em refereixo a terreny de joc i vestidors, jo crec que no ho pot desbombar en una sala de premsa. És la meva opinió, Sigui qui sigui, sigui jugador del Barça, sigui jugador del Madrid. Lo que pasa es que al no tener prensa ya propia, pues indudablemente ¿qué te tienes que defender? Pues por ti mismo, porque si hemos de esperar que sea la prensa de Madrid, Marca y AS la que nos defienda, apañado vamos. Hombre, la premsa de Madrid és aquesta que el senyor Mourinho tracta també, La central que fa lechera. que no compareix des de no sé fa quant temps a Creo- rodes de premsa. Creo que hace un favor, a la prensa. Que només permet fer una pregunta per mitjà, em sembla que és una pregunta per mitjà. O sigui, aquesta és la premsa. Sí, vols que posiblemente aquesta también lo que premsa se merezcan a veces. Vols que aquesta premsa estigui al servei del senyor Mourinho? No, Això? servicio Vols? no. Vinga, Simplemente hombre, per también favor. a veces se les paga de la Bueno, misma manera que ellos tratan a los El demás. que deia, Callejón, en fi, és el seu problema. Si vol manifestar públicament el que va sentir amb Caranca. Ara, el que no pot fer Callejón és opinar d'una cosa que no ha vist i que no sap si és veritat, que és el tema de Messi amb Sí, pero él Arbeloa. dice que aquello, él comenta que lo de Arbeloa no puede porque no lo ha oído. O sea, aquí sí que es verdad que no se moja en nada. Bueno, pero digo... Dice, no, pero digo, yo está lo muy de mal, Arbeloa no lo puedo pero si decir. dice que está mal. O sea, dice, no puedo opinar, pero dice que Messi, después de una hora y media de que ha acabado el partido, espera a Arbeloa con su mujer, Pero, esto Pitu, si sobra, tú a mí me esto haces- sobra. sí, pero, Pitu, pero si tú me haces- o sea, yo siento el comentario que Eduard me comenta que ha pasado esto, yo no lo he visto solo un hecho puntual, comentaré el hecho puntual y del otro diré, hombre, vamos a ver, si me lo ha comentado Eduard, oye, ¿qué ha pasado esto? Diré, hombre, lo veo mal, ¿no? Y además, el añadido que decía, bueno, y además iba con su mujer, jolines. El problema és que no s'ha perdona parlat una de cosa. futbol. No s'ha parlat de futbol. No, a perdona, Madrid. doncs parlem... Mira, això no sabem si va passar, perquè no hi ha proves. Però parlem de les coses que sí que van passar. Parlem dels crits racistes contra Dani Alves. Parlem dels insults de tot el Bernabéu a Leo Messi. Parlem de les patades de Xavi Alonso i Arbeloa durant tot el partit. Parlem d'això, perquè això sí que es va veure, Mario. Sí. Bueno, yo, como esto lo he debatido contigo muchísimas veces, me espero a la vuelta. Entonces, en la vuelta, al programa siguiente, hablaremos. A mi això tu no m'ho pots dir per un motiu, perquè jo sempre ho he criticat. No, y yo también. Jo, Cuidado, quan tú no me al habrás Camp visto- Nou hi ha hagut Sí. crits racistes o xenòfobos, jo els he Pitu, criticat. I per tant, pero Pitu, vamos estic a ver. legitimat per criticar el que va passar al Bernabéu. ¿Y tú has visto que alguna vez yo defienda eso? No. Ah, vale, no. vale. Y te he dicho que he sido Pero- el primero que uno siente Mario, vergüenza y que cuando tiene o tenemos ambas te parece- aficiones qué te parece, cadáveres en el Mario? armario, a veces es mejor no ¿Qué hablarlo. te parece más grave? ¿Eso o la supuesta trobada de Messi y Arbeloa en el parque? No, me parece igual de grave. Igual de- Es decir, va, con hombre, una va. diferencia. Adiós, me No, voy. No, Adiós. Pitu, vamos a ver, Pitu. Hombre, va. Vamos a ver, Pitu. Es decir, tú vas a corregir, No, hombre, tú vas va. a corregir a la afición del Madrid o del Va, hombre, Barcelona va. los insultos. Lo- ¿Tú crees que el desde que el no club lo van a pots dir- poder hacer? el que no- Hombre, vamos a ver. Oye, hablemos de lo que se le dice a Messi y hablemos de lo que se le dice a Cristiano Ronaldo. Mario, no Hombre, pots vamos a ver. posar-ho al mateix nivell, això, home, Vamos a per ver, favor. de grave, per favor, que es hombre. grave. Es decir, pero O sea, hay una que a cosa. Dani Alves Sí. estén cada cop que toca la pilota, com si Pitu, fuera un mono, Pitu. això és el mateix que la trobada de Messi i Arbeloa al Bernabéu. Pitu, que lo enseñasteis vosotros al resto de los aficionados está, con Roberto ya está. Carlos. Es que claro, cuando recordamos Estem esto... parlant... No, estem parlant... Si vols després parlem dels Barça-Madrid aquí al Camp Nou, però ara estem parlant Sí. del partit de Mal dimecres al hecho. Bernabéu. O sea, pero vamos a ver, yo lo que estoy diciendo, que yo ¿Y no qué es puedo, más grave? yo no puedo justificar eso. De todo lo que pasó el miércoles, lo más grave que es, Mario. Todo es grave. No. Vale, vamos a ver. En Pitu, qualsevol cas, no ens todo es posarem grave. d'acord. El que sí que m'agradaria dir, i canviant una mica de terç, perquè no ens posarem d'acord amb Oriol, aquests temes. Però el que... No, a veure, tindran raó o no tindran raó, és igual, però el que s'ha de recriminar i rebutjar I tant. contundentment són aquests crits de... Això s'ha d'acabar. Jo crec que en O qualsevol han cas que ho fan... d'augmentar. Fred, és el que estic dient. No, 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 sí, però per és mi que- el no, més no. greu que va passar dimecres és això. Val, d'acord, però Jo crec que tot ho fan això, perquè els hi tot cau això hi molt estem- malament a Alves, no per un tema de racisme. Però Després no- s'utilitza no- el no és racisme... igual, però- Sí, vale, estic d'acord, d'acord, no és s'utilitza. igual. Però és perquè Però els no- dona ràbia, perquè amb d'altres jugadors també són de color, doncs no s'hi fiquen I no s'hi tant. fiquen. Pues si No tú s'hi lo fiquen. tienes en tus De tota propios manera, jugadores de color en tu una equipo. situació Però que és no igual, sí, però sí, si és sí, igual, sí, si sí, Eduard, sí, que sí, no m'enteneu. Si es va arribar a produir una situació que hi va haver seguidors que van insultar jugadors del seu mateix equip.
Que no m'estic referint al fet, sinó a l'arrel. És a dir, a l'arrel és que s'hauria d'actuar amb molta més contundència davant d'això i clausura del camp o el que sigui, o sigui, mesures dràstiques contra això. Això no pot continuar, això no, però què és això? A això em refereixo. Sigui qui sigui, és igual. Sí, però que s'han de prendre mesures molt més dràstiques que les actuals per eliminar aquestes però conductes una xenòfobes. clausura d'un camp és una cosa molt seriosa. No, perdona, És que és molt seriós el que s'està fent. Sí, però clar, és que Perdona, quan tu tens un això va col·lectiu de passar- 100.000 persones No a un fa estadi... gaire va passar a Itàlia, no? O sigui, els jugadors es van plantar i van marxar, no? Sí, però un Bueno, amistós, això és... eh? Bueno, és igual. Escolta, Doncs mira, això... actituds com aquestes Jo serien crec les que, correctes, jo per crec que exemple. tot el món del futbol aplaudiria que passa això. Sí, però El com- Barça es planta y se'n va del Sí, sí. Bernabéu. Y cuando, Todo o sea, va a y mí- se va del a- Bernabéu. Mallorca. contra eso sí, y cuando se le dice al árbitro perro judío, por no decir otros calificativos, entonces lo vemos normal. O sea, es un problema de mala educación que no la perro corregiremos judío, en la vida. jo- Es perdona, imposible. Jo estic A més un àrbitre d'acord. perro judío Jo no ho he estic- sentit mai, perdona, No, però en Mario té raó amb una cosa. Perdona, perro judío. Entiéndeme, ahora- lo Ahora poco. hemos viajado a la Alemania nazi, ¿no? Porque perro Entiéndeme, judío... vamos, no. Hauríem Escúchame, de diferenciar... Perro judío, descalifi- venga, hombre. descalificativo. Mario, ¿eh? Mario, reconoce que has metido la pata. No, hombre, no. Reconoce. He Però què utilizado el són? calificativo ese, pero que no iba... És insults racistes o insults? És a dir, és una qüestió de racisme o és una qüestió de mala educació? Perquè el que diu en Mario, si fos racisme, tu, si fossis racista, doncs no hi xiularies, perquè tens en el teu equip també gent d'altres El que ètnies. intentes és fer mal a la persona per Exacte. allà on li pots Vas fer a mal. fer mal. Probablement amb una Insultar persona està malament. que té sensibilitat amb el tema del Perdona, racisme li fas més mal si l'ataques per aquí. Jo crec que ja és un grau més, i molt més perillós, si l'insult és un insult racista o xenòfob. I en aquí, això és el que no es pot permetre. O sigui, l'insult, tampoc, però... ¿Por qué, Mira. por qué muchos jugadores de equipos de élite, por ejemplo, no han querido salir del armario? ¿Tú sabes que se dijese que un jugador es homosexual, la afición, qué es lo que le llegaría a hacer? Bueno, mira lo que le pasó a Mitchell. Y la afición rival. o No, sea, no, vamos, no, me es refería que a la incluso rival. la propia Lo puede que, ser, lo que, si hay lo un que fallo. llegaría a mofarse y decir, bueno, es que, oye, son homófobos. No, es simplemente mal educado, simplemente decir, voy a dañarle, ¿no? Pero Claro. no porque lo sean. Els No, clubs simplemente podrien mala posar educación, un muy mala dispositiu en la seva educación. megafonia, música clàssica a tota castanya, quan escoltessin crits racistes a l'estadi, tapar-los. T'agradaria això, No estaria malament. Per Per exemple, tapar-los i asserenar la una marxa de mica. Prokofiev. No estaria malament. No és fàcil, no és fàcil Escolteu, com que això ha erradicar-lo. agafat unes línies una miqueta fosques, fem una petita interrupció, anem a dulcificar una miqueta, endolcir una miqueta aquesta tertúlia, que avui va potent, i us vaig a fer una pregunta, perdona Eduard, per un moment no intervendràs, Molt bé. perquè la pregunta va dirigida a Mario, perquè ja que en saben tant, dels seus equips, del Real Madrid i del Barça, que ho demostrin. Jo agafo el rebot, si no ho adivinen, agafo el rebot. Vale, molt bé. Albert, tampoco es para tanto, Alfred. No, ara ja no hi ha volta enrere. Perquè jo tinc mala memòria. Comencem pel Mario. Vinga. Mario, quina és la cançó de la seva vida? De Mourinho. No ho saps tot? Doncs quina és la cançó de la seva vida? ¿Me puedo Sigo pedir el siendo comodín el de la rey. llamada? No, No, hay comodín. Mario, sigo siendo el rey, seguro que aciertas. No? no, bueno, no tengo ni trono ni reino, ¿no? No. La cançó de la seva vida, segons ell diu, és This Time, de Bryan Adams. I ara anem a fer-li la pregunta. Quina és la de Tito Vilanova? De Tito Vilanova? Sí, la cançó de la seva vida. De la seva vida? Uf. La que ell diu que és la de la seva vida. Diria una de Coldplay. No, Coldplay és massa Sopa de fàcil. cabra, una cosa Sí. d'aquesta. Sí, Coldplay. Sí, senyor. Sí, senyor, Coldplay. Coldplay. Bé, Viva la vida. Viva la vida. No traiem conclusions, però... Vamos, hemos suspendido. No, perdona. Has suspendido tú. Yo no. Vamos a ver. Tengo notable. Per Tengo notable. Li volia preguntar a en Pitu... La del Vasco Aguirre segur que és una ranxera. Una ranxera. Segur. La con dinero o sin dinero, en aquest cas sin dinero. Aquesta que us sàpiga, perquè segur que tots esteu prou informats. No sé si sabeu o teniu la certificació de que Tito Vilanova podria
incidir de manera directa en els partits en quant a canvis. Està online amb l'entrenador, amb en Rohr habitualment en els partits? Sí, ho va dir. Per tant, quan un partit requereix aquell toc de l'entrenador per donar-li un canvi, un aire, el Tito hi és. Habitualment sí, Habitualment però, sí, home, ho va dir Jordi Roura, ho va dir l'altre dia a la sala de premsa, que està en contacte permanent amb Tito i també durant els partits. Ho dic perquè Tito no trepitjarà terres catalanes fins a finals de març, principis d'abril. I això molta gent li ha fet una mica pensar, o mal pensar, de cara a les properes jornades. Per tant, hem d'estar tranquils en aquest sentit. Home, mira, a mi d'aquest tema l'únic que em preocupa és la seva salut, és la seva evidentment. salut, és la salut de Tito Vilanova. Per tant, si està fins a final de març a Nova York, vol dir que és bo per la seva recuperació, escolta, que s'hi estigui, Ho deia en clau de que l'entrenador pogués decidir un canvi en el darrer minut, en els darrers minuts, per donar un gir en el partit. No, i durant aquest temps de recuperació, home, Tito Vilanova, m'imagino que estarà fent una vida normal a Nova York i que té contacte permanent, doncs ho va dir Jordi Roura. I Jordi Roura també va dir que, home, que aquest és un equip molt madur i que afortunadament no està notant l'absència física del seu entrenador. ¿No? Es que podéis permitiros el lujo hasta de no tener entrenador. El que està clar és que Tito Vilanova no Tant veu com el dia a dia. això, Això marca no. molt a Sin l'11, entrenador. la selecció del jugador. Perdó? Tito no veu el dia a dia i per tant això marca molt l'11. Sí, Per tant, l'11 és una sí. cosa de roure Sí. i Tito el pot ajudar. Sí. No, per descomptat, estic d'acord. Doncs acabem aquí, aquesta tertúlia esportiva, música de Coldplay, Viva la vida, la música que li agrada a Tito Vilanova. Sí, senyor. I, en fi, la setmana vinent, aquesta setmana és tranquil·leta, no? Sí. Setmana de seleccions. Sí. Bueno, sí. Ja, En parlarem millor. Xavi Alonso s'ha esborrat de la selecció, per cert. Xavi Hernández Està también. lesionado. Xavi Hernández Ah, està vale, lesionado. vale. La Xavi No hi va, el Xavi. Adéu-siau.